defugiu dels consells que us donin les vostres mares, especialment sogres, no? Que, Òscar, mira, tal, no sé què, oblideu. Això és el que avui en dia impera. Mira, escolta, aquell l'ha fet fixa i tu en canvi estàs aquí, bueno, i què? I què vol dir això? Per tant, això és el que avui impera. I o ens adaptem a aquest sistema de treball o estem perduts. Per tant, l'esquema bàsic de la generació d'alternatives professionals és el següent. Ocupabilitat. En castellà, empleabilitat. És a dir, jo per què serveixo? Jo per què serveixo? Quan es fa aquesta pregunta, i no cal que contesteu, moltes vegades tenim tendència a dir què és el que he fet. No és que jo he fet finances, he fet màrqueting, he fet qualsevol cosa, logística, i jo he fet això, però no et pregunto això, et pregunto per què serveixes. Clar, si fóssim robots, no? De Thermomix, no? Que això no sabem molt clarament per què servim, o sigui, per què serveix. El ser humà, això es basa en la teva utilitat, es mesura per al tema de les competències professionals. Un concepte molt abstracte, però que avui en dia es demostra que és la clau. De competències, i això ho veurem més endavant, n'hi ha de tècniques i de gestió. Les tècniques estan abocades al fracàs. Ja, no vull ser tan apocalíptic, però si som molt bons tècnicament, avui en dia la tecnologia va tan ràpidament que aviat el que nosaltres sabem fer amb una feina amanuense es pot convertir. No sé si algú té fills de 8 o 9 anys. Bueno, jo en tinc un de 8 o 9 anys que el Messenger el fa anar com, bueno, parla no sé què, amb els seus amics i xerra, no sé què i tal. Els meus pares es van quedar en clars amb el vídeo ja no ho entenien. Però clar, què passa? Que això va tan evolucionant tan ràpidament. Clar, quan jo vaig trucar un cop a un amic meu que està a Nova York i ens vèiem, el meu pare per poc es mor del susto, no? Però què és això? Per tant, és que hem de cultivar zones de gestió. I finalment, el tema principal és els assoliments professionals. És a dir, què hem aconseguit? Tenim clar quin és el nostre mapa o no? Però això es descobreix amb un balanç professional. Que és a dir, jo aboco tot el que jo he fet i anem a identificar ocupabilitat, competències i assoliments. I la gràcia de les competències és que són traslladables a un altre projecte. És a dir, el que és líder ho és sempre. Ronaldinho ara no és tan líder, però va anar mirant a una hora de líder, no? El que és capaç de treballar en equip ho és sempre. Per tant, són coses internes que es poden desenvolupar, però que es poden traslladar a altres projectes. I això com es demostra que som competents? Pels assoliments que hem aconseguit, que és el que permet que un tercer vegi en un currículum aquest és el que jo vull, perquè aquest ha fet coses que a mi m'interessen. Per tant, normalment, a certs nivells, la gent no canvia de feina per funcions, sinó per competències. Per tant, tots els que tingueu currículums basats en funcions, no ho feu lo suficientment bé perquè d'un product manager de l'empresa A a B, per funcions fan el mateix. Què és el que hem de posar allà? El que hem aconseguit. En un moment el currículum no importa, el que importa és les aspiracions. I, epa. Però com saben les teves aspiracions? On et veus d'aquí 5 anys? Doncs aquí has de dir una resposta política. Sí. Jo em veig en aquesta empresa, espero, desenvolupant projectes de progrés per l'empresa que també redonin la meva carrera professional. Resposta política. És a dir, en una entrevista és més important el que, no, com contestes que el que contestes. Perquè si fan una pregunta que segurament mai us han fet. Punts forts i punts febles. Mai us l'han fet, no? Aquí aquesta que fer, i tu ara m'aixecaràs, no? Aquesta que fer. Algo de teatre. Has de fer que t'enganxen. Ostres. Llavors, punts forts. Ostres, home, ja suposo que els meus amics dirien que... I no has de dir, sóc molt treballador, molt responsable i m'agraden els reptes. Això ho diu tothom. Siguem una mica més creatius, no? No? I punts febles. Ostres, m'has tornat a enganxar. Per què? Vol dir que et penses. A mi en una entrevista, fa molt temps, em van preguntar, era una entrevista en grup, que són els pitjors que hi ha, no? Van preguntar que quants semàforos creia jo que hi havia a de Barcelona. Com de vegades també et fan preguntes, que, això per saber, digue'm els teus projectes personals i professionals a curt termini i a llarg termini. Són quatre respostes. Llavors, ja, deixa un paper i un llapis.
curt termini personal, curt termini personal, mira, curt termini personal, casar-me. En llarg termini, tenir un fill. I personal, treballar en aquesta empresa i segon, consolidar-me. Són quatre respostes, eh? Quan fan aquestes preguntes són gent molt preparada, normalment són psicòlegs molt preparats, no pues, van a veure quina mena de resposta dones. No el contingut, sinó com, quina seguretat dones. I a vegades també pregunten competències, no? I ara, el que està de moda és preguntar una cosa que no heu sentit mai, els assoliments professionals. Digue'm què has aconseguit, què has aportat. I pels teus assoliments seré capaç de dir quines són les teves competències. Anem a veure quina és la carrera directiva clàssica. La primera etapa és l'etapa d'aterratge, en la qual acabem els estudis i anem a treballar. Al cap d'un temps passem ja a l'etapa tècnica bàsica, que se'n diu. És el moment en el qual només ja manem sobre algú, tenim ja un equip de gent, de dues o tres persones. Després hi ha l'etapa tècnica de gestió, quan som executius, que sona molt bé, però som tècnics encara. L'etapa directiva i l'etapa d'influència i lideratge. Aleshores, els continguts, anem a veure com són. Resulta que el començament de la nostra carrera professional fent tasques eminentment tècniques. Tots, per molts màsters que tinguem, comencem fent feines tècniques. Sempre, per definició. I vaig entrar a una consultoria, feia demandes, demandes i més demandes, i feia feines tècniques, no? Al cap d'un temps ja tenim alguna de capacitat de gestió. Fem encara molta feina tècnica, però ja tenim capacitat de gestió. I el punt important és el del mig, quan som executius. És un punt al qual molta gent arriba. Aquesta gràfica, de fet, no és tan així, sinó que és molt més així. Comencem amb una part molt tècnica, de cop i volta cap allà als 30 passem ja a un contingut de gestió amb certa rellevància, i l'important és aquí. Què passa aquí? Que té molt més pes el contingut de gestió que el contingut tècnic. Aquesta etapa és la que fa que ens puguem pensar que un metge pues que no li agradi la praxis pugui ser director comercial d'una empresa que faci pròtesis. Com pot ser? Sembla que el sector en aquesta etapa és de menys importància. És a dir, com més anem creixent, són decisions més de tipus de gestió i no tan tècnics. Per tant, créixer per la part tècnica es pot arribar a créixer, però diem que o desenvolupem competències de gestió o estem bastant perduts. Si estem en la zona tècnica, el canvi serà per més del mateix. Jo sóc informàtic, és que, bueno, no sé, o només sé fer webs. El canvi serà per una altra empresa que facis webs. Potser et paguen alguna cosa més, però faràs el mateix. A la zona de gestió és la possibilitat real de despassar a un altre projecte o empresa. El que passa, a la zona tècnica és l'importància dels coneixements. I la zona de gestió és l'estat de les competències, l'importància de conèixer-les. El sector d'activitat és menys important. Per tant, el greu error del nostre amic Simplicio era que confonia coneixements amb competències. Tu pots tenir molts coneixements, que tu, si tu estàs allà en una posició alta, perfecte. Ell confonia coneixements amb competències. I els dos candidats no tenien competències, tenien molts coneixements. Això li feia por. Què vol dir? Simplicio estava a la part blava, totalment. I clar, llavors diu, molt bé, i les competències, alguna de les competències té que veure amb el coneixement. Per això molta gent fa màsters i fa cursos de postgrau, perquè el coneixement també forma part de les competències. El canvi de treball, més fàcil la transició quan més gestor es sigui. Però clar, ser gestor és dir, jo què he sigut capaç d'aconseguir? La matriu del canvi és la següent. Sector 1, posició 1, és on comencem, la nostra posició de partida. Sector posició. Els canvis que es poden fer són els següents. Mateix sector, canvi de posició. És a dir, sempre un peu a terra. I aquí canviem del mateix sector, canviem de posició. Aquí canviem de sector, però fem el mateix que fèiem. Aquí canviem de tot, no? Llavors el problema sol ser. Aquest sol ser intern, aquest extern. Quan hi ha canvi de sector sempre és extern, no? Per tant, diríem, sempre un dels dos peus a terra.
aquí canviem de sector, però fem el mateix que fèiem aquí. Aquí el mateix, el sector és el mateix, però la posició la canviem. I el diagonal, que és quan surt la calavera, perquè aquí és quan te la pegues. Que no tens cap vincle, a menys que estiguis a l'última etapa professional. La Brufau que parlàvem abans va passar de la Caixa a Repsol i Repsol continua anant bé, o mitjanament bé, no? I per tant, aquests temes, ojo, perquè de vegades tu dius, no, jo soc molt competent i fas uns canvis que no tenen res a veure, llavors dura 6 mesos o menys, no? És un altre fracàs. I la tesi més important és el canvi de carrera de David Taylor, que es basa en el següent. Això ha sortit en castellà, no sé per què, però en fi. Visió de càrrec, és a dir, tu pots dir a la primera etapa, vale, passo de controller a product manager, no? I vas fent sempre visió de càrrec. Al cap d'un temps, el que hem de tenir present són les competències. És a dir, ja no venem càrrecs, sinó venem competències, lideratge, generador d'idees, impulsor de projectes, persona en xarxa de contactes. No et fitxaran per ser un bon product manager, sinó que tinguis capacitat de contactes, capacitat de lideratge, generador d'idees.